cançó i baixet, i poc gentil, i amb un de sol posat a l'engonal, però tan ben posat, mon general, que l'espant repetireu de l'any 1000. Partint d'un dogma aparentment subtil, la unitat de destí universal, vau muntar un esperpèntic cadafal i la guerra civil més incivil. I encara algú us enyora, fantasmal i envoltat de banderes i senil i addicte a la corneta i al tabal. Funest vau ser per al meu poble i cal proclamar fort que fóreu home vil. Vau ser el llamp i la pesta i la destral. A la memòria del teòleg mossèn Joan Baptista Manyà. Només en rars instants el món és vell. Rarament parlaríem d'harmonia. La fosca sempre venç la llum del dia i el llop, com és sabut, mata la llei. En absurdes raons deixem la pell i en inútils combats la valentia. D'entre totes les coses l'home tria sempre la més nociva per a ell. Vivim en un paisatge d'ombra i d'ira i més enllà d'això no hi ha res més. No hi ha la pau perquè el cor sospira. Si com molts asseguren Déu no hi és, fora la vida una fugaç guspira, parèntesi de llum en el no res.